Vale, anem a començar esta partida inicial. Lo que fem és, en la partida tutorial, m'has donat així, vale. Així tenim, dividim les cartes en una A i una B, i les cartes que tenen una A les juga un jugador, i les cartes que tenen una B les juga l'altre jugador. Les cartes que tenen una maneta, això només és per a la partida tutorial, Les cartes que tenen una maneta aniran a la mà, com a astres, i les altres cartes aniran com a lluitador. Aleshores, el primer que hem de decidir és qui té la iniciativa, que és qui començarà la partida. Per a saber al principi qui té la iniciativa, sumarem el valor dels nostres 5 lluitadors, no? Correcte. Tu quan tens? A veure, aquí tinc 10 més 10, 20, més 9, 29. I jo tinc 9 més 5, 14, més 2, 16, més 7, 21, si no m'equivoco, no? Ara quedaríem una miqueta malament. Però si no sabem comptar és igual, perquè per l'efecte ja vam fer que les que tenen la A són les que comencen. En la partida introductòria. En la partida introductòria els que tenen la A són els que comencen, però això només en la partida introductòria. Aleshores, per marcar que jo tinc la iniciativa, tindrem aquesta carta cara cap a mi indicant que tinc la iniciativa i tu no tens la iniciativa. Sí. Per tant, començo jo i la persona que comença ha de triar una carta per a fer el primer duel. Aleshores, jo he de triar un lluitador, un dels meus 5 lluitadors, que tinc Leo, Capricorn, Càncer, 2 Càncers i un Libra. I jo triaré... A veure, un moment... Triaré... Vale. Triaré a Leo. D'acord? Comença en Leo, que Leo és el més poderós, té 9, i la seva habilitat em diu si guanya el duel, perds la iniciativa. Normalment, quan guanyes un duel, sempre obtens la iniciativa per al següent duel. Menys en el cas de Leo, que és molt fort, que et fa perdre la iniciativa. Aleshores, tu, ara David, m'ha de dir a qui respon. Vale, jo jugaré Capricornio, que la seva habilitat vol dir que si perd el duel, me torna a la com a astre. Vale, llavors serà una carta que podré jugar en duels posteriors per intentar guanyar-los. Vale. Llavors, com funciona la resolució dels duels? Primer, si tu no has contestat amb el mateix signe que ha començat el duel, és a dir, jo com que he començat en Leo i tu no m'has contestat en Leo, perquè no has volgut o no has pogut, tu tens... La penalització astral. Molt bé, la penalització astral és que tu perds directament en principi. Sí. Si no hi ha penalització astral, qui guanya? Guanyaria qui tingués més poder. Exacte, qui tingués més número, un número més alt, si no hi haguera cap penalització astral. I si no hi ha penalització astral i a més hi ha empat de número, guanya qui té la iniciativa. Vale. Aquestes són les tres maneres de resoldre un duel. En aquest cas, com que tu tens penalització astral, tu ara aniries perdent. Però jo ara em tocaria a mi i jo puc utilitzar un astre per a modificar les condicions del duel. Jo, de moment, no utilitzo cap astre. Tu vols utilitzar algun astre? No, jo tampoc. Vale. Ell també passa, quan les dues persones passen, el duel es resol i qui guanya? Pues en aquest cas jo, perquè té penalització astral, i per tant posaria la carta així per indicar que el primer duel l'he guanyat jo i ell ha perdut. I aleshores aplica l'habilitat de Capricornio. Exacte, aquest me torna a la mà, llavors me l'emporto i per marcar que he perdut aquest duel fem una carta d'aquestes. Vale, que no es fan servir. Sí. Vale, no s'ha quedat aquestes, perdó. Sí, agafem una carta que no s'utilitza i la posem així per marcar que així n'hi havia un... Exacte. I a més, com que he guanyat jo i he guanyat amb Leo, l'habilitat, en aquest cas, l'habilitat o característica de Leo, és que jo he perdut la iniciativa. I recuperes tu la iniciativa, per tant, ara comences tu el segon duel. Sí, qui té la iniciativa sempre comença els duels. I normalment qui guanya un duel guanya la iniciativa, però en aquest cas, com ja ha dit l'Enric, com que era Leo, el seu efecte és que s'hi guanya per iniciativa. Vale, doncs vinga, jo ara jugaré Càncer, que veig que tu tens càncers, però tenen un poder inferior. Vale, ell juga Càncer, un xicotet detall és que els noms dels signes, com que el joc està en bilingüe, estan en llatí. Vale? No estan en castellà ni en valencià, estan en llatí. Aleshores, tu jugues Càncer. Si jo responc en Càncer... Vale. Sí, jo responc en Càncer 3. Este és un cas diferent perquè ara no hi ha penalització astral, aleshores guanya qui més número té, qui més poder té. En aquest cas va guanyant ell. I l'habilitat de Càncer que diu es converteix en astre i va a la teva mà si guanya el duel. És a dir, el Càncer que guanya se n'anirà a la mà.
Ojo, perquè David té 4 cartes a la mà. Sí. Aleshores et toca a tu. Tu vols tirar algun astre? Sí, jo soc preventiu i vull guanyar. Vale. Llavors jugo aquest astre i el juguem així. El posem per sota la carta i que sobresurti per damunt. Molt bé. El seu astre suma 3. Per tant, ell té 7 i jo tinc 3. Doncs jo el que faig és... utilitzo un altre astre. Ui. I jo sume 1 i sume 1 per cada astre que tingui el rival a la mà. Per tant, 3 més 1, 4, 5, 6, 7. Per tant, ara els dos tenim 7, però continua guanyant ell perquè té la iniciativa. Tu vols utilitzar alguna més? Jo passo. No vull jugar més astres. Vale. Jo jugo un astre més. I diu, copia l'efecte d'un astre que el rival hagi jugat durant la partida. I aleshores copia i sume 3 també. Per tant, jo ara tinc... Jo ara tinc 7 i 3, 10, si no m'equivoco. Molt bé. M'estava dient el seu company que, si voleu, podríem posar recordatoris de més 1, més 2, que és una cosa que permeten els reversos de les cartes, per si no teniu memòria sobre els punts que teniu, d'acord? Però com que nosaltres som uns cracs, doncs juguem sense, però podeu jugar ara amb els marcadors, també. Sí, sí. Tu vols utilitzar algun astre més? Jo crec que sí. Ah, ja has dit que no, eh? Bueno, sí, encara que passi, després pots recuperar-ho. jugaré aquest astre que diu llévate a la mano un luchador, bueno, lo estoy diciendo en castellano. Com vulguis. Llévate a la mano un luchador que haya sido victorioso, tuyo o del rival como astro. Quan es parla de lluitadors victoriosos o lluitadors derrotats, sempre es parla de duels anteriors, que ja s'han jugat. Llavors aquí tenim aquest duel, no em portaria aquest lluitador perquè ha sigut el lluitador victoriós. I per marcar que si hi havia una carta, ho posem així, no? Jo passe, jo no utilitzo res més. Jo també passo. Vale. Com que els dos hem passat, es resol el duel, ja. Aleshores, qui ha guanyat? He guanyat jo perquè jo tinc 10 i tu tens 7. I no hi ha penalització. I com que jo he guanyat, i Càncer diu que si guanya torna a la teva mà, com a astre, doncs jo retiro això i poso una carta així per indicar que així hi havia un lluitador. Aleshores hem jugat ja 2 duels. Un l'he guanyat jo. Ah, no. Sí, sí. Els dos els he guanyat jo. Exacte. Ah, vale. Els dos els he guanyat jo. Per tant, si guanyo un tercer... No passarà. Però si guanyo un tercer, guanyaria la partida. Sí. Aleshores, com que he guanyat jo recupero la iniciativa, perquè sempre que guanyes, en principi tens la iniciativa, Exacte. i em tocaria a mi. I jo utilitzaré... No. Ai, quins No vull guanyar. Vale, jo utilitzaré Capricornus. És intel·ligent la jugada perquè o bé guanyes o bé perds. No? O Si guanyes, guanyes la partida, però si perds t'emportes aquest astre. Exacte, si perd m'emportaré un astre i per tant també tindré algun avantatge. Òbviament perdràs. La cosa és com perdràs. Això és el que he de veure. Vale, jo crec que faré servir Libra, i la veritat de Libra és que en el duel en el que es juga no hi ha penalització astral. Llavors directament es comparen el valor dels lluitadors. Exacte. Libra el que fa és que ara mateix ja només juguem a números. Exacte. Ja, de moment hi ha empates, estarà guanyant l'Enric, però sí. De moment vas guanyant jo i jo passe, jo no utilitzo cap astre. Jo sí. S'ha d'utilitzar, perquè si no perds. Jo lluitaré. Faré servir aquest astre. Costa una mica, Depèn de la taula, sí. Diu, suma 2 i suma 1 més per cada duel en el que falti un lluitador. Llavors, tenim 2 duels on falta mínim un lluitador, llavors sumaré 2, més 2, sumo 4. Per tant, 9 contra 5. I mira, aprofitaré per fer servir aquestes cartes perquè es vegi com cada dia. Sí, podem posar l'exemple. Vale. Això podríem utilitzar-ho per a recordar que ha sumat 2. Sí. Pues jo a mi em sap malament, però jo ara faig còpia l'efecte d'un astre que el rival ha jugat en la partida i et copie just el que acabes d'utilitzar, per tant tinc jo 9 també contra els 9. Em sembla molt injust, Espera! Ah! No. Què fas? No vagis tan ràpid. Ah, perquè què has fet? Anulo l'efecte de l'últim astre que ha jugat el rival en aquest duel. Vale, ell m'anul·la el que acaba de jugar, per tant ja no he sumat. Com veieu, hi ha molts girs. Vale, doncs jo passe.
Llavors, jo passo també a resoldre el duel. Vale, per tant, jo he perdut, però com que la habilitat de Capricorn és que si perd, torna la mà, doncs me l'emporte. I ara David és qui recupera la iniciativa i anem al quart duel. Exacte. Ara Ell ha guanyat un i jo dos. se viene lo bueno. A veure... vale, jo vaig directament amb Leo. Ell va amb Leo. Vaig fer una mica d'espai. Ell va amb Leo i jo respondré amb... Espera, que he de pensar, Mare meva. Vale, jo respondré amb Libra, Vale. que no hi ha penalització astral, però vas guanyant tu perquè tens 9 i jo 4. Sí, sí, jo passo, jo no vull jugar astres de moment. Tu no jugues res i jo tampoc. Però vinga, he guanyat. Per tant, ell guanya i ojo perquè només queda un duel. Però què passa? Que com que he guanyat amb Leo, perd la iniciativa, perquè Leo el que fa és que perd la iniciativa si guanya. Aleshores jo jugo a Càncer, Sí, no t'ho pots pensar gaire, No. tens un lluitador. ell juga a Àries, jo sí que estic imposant penalització astral, per tant, en principi aniries perdent perquè tu no has jugat el mateix que jo. Sí. I em toca a mi, jo passe. Jo jugo un astre que diu anul·la la penalització astral. Com que anul·la la penalització astral, ara ja no anem a penalització, sinó que anem a poder. Aleshores, ell va guanyant perquè té 5 i jo he de dir que no jugo res, que passe. I ell també. Per tant, David ha guanyat, semblava que no, però Ho sabia. ha guanyat perquè ha guanyat 3 duels i jo he guanyat només 2. Voy a barajar estas cartas y te reparto 4 a ti, 4 a mí y esta la tengo aquí. Entonces, y ahora de estas 4 tenemos que seleccionar 2 y tenemos que seleccionarlas como luchador como astro. Creo que va muy rápido. Sí, sí, yo lo tengo claro. Además, a mí me gusta, no sé, fastidiar, por no decir otra cosa. Él ha cogido ya un luchador y un astro, porque el astro lo tiene en horizontal y el luchador en vertical. Yo de momento he cogido un luchador y voy a coger un astro también. Entonces, yo le paso las 2 Yo también. y destapamos los luchadores y robamos 2 más. Entonces yo veo que él ha cogido un Aquarius y yo he cogido un Aries. Que además Sí. yo soy Aries. ¿Tú qué signo Yo eres? soy Capricornio. Ah, Ya le dije a Enrique que me parece muy mal que Aries sea el dibujo más chulo de... pero eso es según ti. A mí Aquarius es de los que más me gusta. A mí O sea, también. Sí. que bueno, esto es personal. Entonces vamos a escoger esta carta. No la revelamos porque es un astro que da la mano. Sí, Solo revelamos los luchadores para ir viendo lo que va cogiendo el otro de luchadores. Entonces sí, ahora sí, sí. seleccionamos 2 cartas más. Uf. Ay, ay. Vale. Uy, ha cogido él ya todo astros. Sí, que me ha venido arriba. Él ya tiene todo astros y en cambio yo destapo otro luchador. Tengo un Capricornio y un Aries. Vale, como yo ya tengo 3 astros, ahora solo puedo elegir luchadores, sin que me queda de esta fase de selección. Entonces, por una parte lo tengo más fácil, porque no tengo que leer texto, pero por la otra me he limitado en cuanto a mis opciones durante los juegos. Bueno, a ver. Como veis, Enrique sufre de análisis parálisis. No tanto, no tanto. Estoy dando rápido. Es un juego rápido en todo caso, o sea que mucho no se puede alargar. Además, análisis parálisis. ¡Hala! Y tú te has cogido 2 acuarios, madre mía. Sí, bueno, es lo que me viene. Sí, además recordad
que ganará la iniciativa el que menos poder, suma de poder tenga. Entonces él está haciendo valores muy bajos. Esto es muy importante también, que empiece con iniciativa porque es como puedes marcar el tiempo de la partida. Vale, esto ya es más un nivel más avanzado, pero bueno, que también es importante elegir poderes bajos o más bajos que los de tu rival para empezar con la partida y poder ir marcando qué es lo que va a suceder, ¿no? Pero bueno, no voy a contar mucho mi vida. Ya. Ahora ya nos queda escoger 2 luchadores. Sí, yo tengo un clarinete. Por aquí. A ver, las cartas que sobran de la última selección van a un mazo y se baraja. ¿Barajo? Bueno, no sé, creo que me va a volver a ganar David, pero Seguro. Bueno. Vale, entonces tenemos aquí los 5 luchadores que hemos seleccionado y los 3 astros que van a la mano boca abajo, o sea, al revés, digamos, para poder leer los textos. Vale. Creo que no hace falta sumar porque... Sí, yo tengo 10, 14, tengo 24 y... Yo 15. Sí, entonces está muy claro que él empieza, él tiene la iniciativa y esto es bastante malo para mí, pero bueno, vamos a intentar arreglarlo. Vale, aquí ahora hay un signo nuevo del zodíaco que no ha aparecido antes en la partida introductoria, que es Aquarius. ¿Vale? El efecto de Aquarius es que en cuanto tú empiezas un duelo y juegas un Aquarius, eliges con qué luchador te responde el rival. Para mí es uno de los signos que más me gusta porque me permite tener el control de la partida bastante y eso es algo que a mí me gusta. Entonces, voy a jugar Aquarius y voy a ir quitándole signos que quizá yo no tenga o me vaya bien quitarle. Como por ejemplo, te voy a quitar Cáncer porque quiero que pierdas y que no apliques su habilidad. Entonces él, como ha escogido Aquarius, bueno, ¿lo hacemos de aquí para allá? Sí, mejor para aquí, sí. Como ha escogido Aquarius, él tiene la capacidad de decidir por mí con quién me tengo que enfrentar yo. Entonces he escogido mi Cáncer y te tocaría otra vez a ti porque yo ya he seleccionado. Entonces tú quieres usar un astro, ahora mismo voy perdiendo porque yo tengo penalización astral porque yo no he usado Aquarius como él. No, me quedo así como estoy. Yo no juego astros de momento. Yo voy a usar un astro que anula la penalización astral. Vale. Entonces, ahora mismo ya no hay penalización astral y por tanto voy ganando yo porque tengo 4 y el 1. Vale. Pues yo voy a hacer una cosa que no quería hacer aún, pero me está obligando un poco. Y es jugar este astro. Que dice, Vaya. gana el duelo de inmediato si la diferencia de poder es impar y no hay penalización astral. La diferencia de poder es la diferencia de poder entre ambos luchadores. En este caso es 4 menos 1, 3. Es un valor impar, por lo tanto, se cumple y gano de inmediato este duelo, ¿vale? Enrique ya no tiene opción a réplica. Cuando es de inmediato y tiene esta exclamación, quiere decir que el duelo se acaba de inmediato y yo ya no puedo contestar nada. Así que... Él ha ganado, yo lo pongo así, y conserva la iniciativa y empezamos al siguiente duelo. Vale, pues ¿qué vamos a hacer? Venga, voy a jugar Cáncer ahora que no lo tienes. Y te toca. Como veis, estoy yendo a machete, yo no quiero perder ninguno. Yo voy a usar... Yo voy a usar a Aries. Vale. Ay, no sé, espérate. Perdón, sí, Aries. Vale. Yo no hago nada, no juego ningún astro. Y yo tampoco. O sea que pierdo. Ya. Entonces, Aries que dice que si pierde el duelo gano la iniciativa. Entonces recupero yo la iniciativa, pero Cáncer, si gana... Me lo llevo como astro. Que yo creo que no está yendo muy bien para mí la cosa, pero bueno. Entonces ahora me toca a mí. Sí. Tienes 2 Capricornios, tienes un Aquarius. Yo tengo Aquarius, Capricornio y Libra.
Lo veo. Sí, és tàctic el joc, sí. Bastant. T'has d'adaptar el que va sortint i el que tens. Sí, es un juego muy táctico con pocos elementos, pero el sábado me decían que era un poco ajedrez. Tienes que avanzarte lo que puede pasar, ¿no? Es lo que aporta la fase de draft un poco. Sí. El planificarte. Y a veces te conviene perder algún duelo y cosas así. Sí. Entonces, a mí no me conviene perder ningún duelo ya, porque si pierdo uno, he perdido la partida. Exacto. Entonces, yo voy a usar... Perdón, ¿eh? Venga, que es para hoy. Sí, voy a usar... Oh, Dios mío. Voy a usar Aquarius. Vale. Y voy a decir... que uses Aquarius también. Vale. Me parece bien. Vale. Entonces yo paso, no uso ningún astro. Ay. Es que no me ha gustado eso que me ha hecho con Aquarius y digo, no quiero que uses Aquarius. ¿Sabes qué voy a hacer? Pues, Bueno, no voy a hacer nada. Tú no juegas astros, ¿no? de momento no. Yo no voy a hacer nada que vaya a afectar este duelo, pero juego este astro que dice cambia un luchador de tu base por uno que elijas de la base del rival. Entonces, ¿qué voy a hacer? Le doy a Libra, que ya no quiero, y me quedo con su Capricornio nivel 7. O poder 7. Porque sí. Porque puedo. Vale. Bueno, es que yo como estoy en directo, pues esto es un proyecto del directo, estoy jugando peor, pero vale. Pues yo no voy a hacer nada, yo no uso ningún astro, ¿no? Yo paso. Vale. Usa una paella protectora, dice por aquí. Pues hay cartas que hay un astro que anula el último astro del otro, o sea que es un poco paella protectora. Sí. ¿Haces algo más? Es que no lo sé. Ahora tú también te lo piensas, ¿eh? Voy a... Porque claro, si juego un astro más, me quedo con un solo astro en la mano. Sí. Voy a hacerlo, porque no tengo mucho que perder tampoco. Total, si gano ya gano. ¿Qué Juego haces? este astro que dice suma 6, pero resta 1 por cada astro en la mano que tengáis entre el rival y tú. O sea, sumas 3. Exacto, porque tú tienes 2 y yo tengo un astro. Es 6 menos 3. Sumo 3. Y vamos a usar cartas de O sea, tienes 5 ahora. Sí. Tienes 5, yo tengo 3. Pues lo siento, amigo, pero ¿Qué haces? gana el duelo de inmediato si la diferencia de poder es 0 o par y si no hay penalización astral. Por tanto, te he hecho lo mismo que me has hecho tú, pero al revés. Vale, entonces ahora ya se acaba el duelo de inmediato. Sí. Y tú He perdido. pierdes. Y yo conservo la iniciativa porque empiezo yo. O sea, porque he ganado. Cuarto duelo. Entonces... Vaya. Pero lo tengo difícil porque me lo has cambiado antes. Ya. No he hecho nada en ese momento, pero me lo he puesto bien para el futuro. Estamos hablando de cuando le he robado ese Capricornio nivel 7. Sí. Yo voy a ser Capricornio nivel 6. Yo Capricornio 7. Y solo me queda un astro en la mano. ¿Qué será? Y es... Anula el efecto del último astro jugado en este duelo. O sea, la paella protectora, pero no me sirve. Entonces creo que David ha ganado, porque ha ganado 3 duelos. He vuelto a ganar. Como veis, una partida pues corta, pero intensa. No, tiene muchos altos y bajos. Sí, muy bien jugado. Y esa será la partida completa. Pues de momento Sibila está pegando una payasa a Cassandra, pero bueno. He de decir que este set de cartas, el Team Mix Fresquet, o sea que si tú las jugas... Ya está plural desde el principio. No. Vale, bueno. Vale. Venga, pues. Espera.
Clar, aquí hi ha més text a la... Sí, algunes cartes que tenen més text, sí. I és més interessant, però alhora més complicat d'intentar fer comptes i tal. A la teva ment, quan estàs fent un draft, vull dir. Vale, bueno, no va complicar gaire. De moment, faré això per assegurar. I això... Bueno, aquí estem esperant l'Enric, com és de costum. És que quina manera de donar-me pressa. Va, he triat un astre i un lluitador. Lluitador és Gemini. Vale. El seu és Gemini, que bàsicament el que fa és fer una còpia exacta del lluitador que té al costat, de l'últim lluitador que has utilitzat. I jo, en canvi, he triat Piscis, que, bueno, és fluid com l'aigua i va canviant. I aleshores, a partir del tercer duel, cada Piscis evoluciona o canvia a un altre signe. En aquest cas, Piscis, a partir del tercer duel, es convertirà en un Escorpio de valor 2. Sí. D'acord? Anem a triar... Hem de dir que Géminis val 0 quan en el recompte inicial. Què ens estan dient per ací? M'encanta com ho pronuncia Piscis. Bueno, és que està en llatí, per tant. En llatí és Pisces. Vale. Pisques, no sé com. No sé com es pronuncia Piscis, no ho sé, la veritat. Vale. Però hem posat els noms en llatí per a que no estiguin ni mans en castellà. Jo he agarrat Taurus, que Taurus té més 2 de poder per cada duel que prèviament has perdut. O sigui, és com que cada vegada va adquirint més poder conforme vas fent tot això. Es va enfadant. Sí, es va enfadant. Pràcticament. Com un bou que es va enfadant. I tu has agarrat Virgo. Què fa Virgo? Virgo també és un dels meus signes preferits i el que fa és que quan acaba la fase de selecció robes un astre més per cada Virgo que hagis escollit. Vale? L'astre el robes d'aquí de la baralla, és a l'atzar el que et toqui. Et permet tindre més astres. Sí. I Sagittarius? Sagittarius és un d'aquests que deien que té l'habilitat de retaguarda, o com es diu? Rereguarda. Sí, que faig una mescla. Vale? I el que fas és quan en un duel estàs a la fase dels astres, el pots activar per sumar més 2 al teu lluitador en el duel. Vale? Es queda així durant tota la partida, fins que algun astre faci tornar a la seva posició original i no el podràs tornar a fer servir més. Vale? Llavors, la seva habilitat és un sol ús. És com si des de darrere tirara una fletxa amb el seu arc, no? I suma més 2 al combat que estàs utilitzant en aquell moment. Vale, perdona, havíem de robar-ne 2 més, no? Sí, robem 2 més. Interessant. Bueno. Bueno, mira. Tinc molts dubtes existencials, com sempre. És que torna a perdre, però bueno. Sí. Robem 2 i revelem els resultadors. Jo també he triat un altre Pisces o com siga, i un Virgo. I he triat un Scorpius. Que Scorpius què fa? Des de la base, quan el gires, és com que l'enverines, com que el paralitzes amb el teu verí, i l'altre només podrà utilitzar un astre més. No, només tindrà el torn més en aquest duel. Sí, és a dir, que només podrà fer una cosa més en aquest duel. O jugar un astre o un rereguarda d'aquests o passar. No puc fer res més. Exacte. Vale, he triat dos. Bueno, pues si t'esperes.
A veure què tinc aquí. Saps que no estan mirant massa el que agarraves tu? Pues probablement bé. Haver estudiat. Vale, ja estem. Tornem les cartes, les tapem, jo tinc Hangings. Taurus. Vale, aleshores, sumem, els Geminis sumen 0 per al recompte inicial. Per tant, jo tinc 9, 7, 16, 18. 19. Oh! Començo jo. Vale. Començo jo. I abans de començar, hem de robar un astre per cada Virgo. Correcte. Com que jo tinc un Virgo, robo un astre més, i com que jo tinc un Virgo també, robo un altre astre, perquè és l'habilitat de Virgo. Virgo. Ui, ara espera que refresqui això, que estem en el mode avançat. Vale. Jo començaré amb Virgo mateix. Virgo. Virgo 4. Virgo 4, jo també tinc Virgo 4. Qui guanya aquesta guanya tot. Bueno, doncs jo crec que és Cassandra. No sé si guanyarà, però bé. No sé què fer, Bueno, jugaré Virgo també. Vale, no hi ha penalització astral. Sí. I estem empatats, per tant guanyaria jo de moment. Sí. I te toca. Jugar un astre. Vale, jo passo. Sí? Vale, doncs jo faig l'habilitat de Sagittarius i li sumo 2, com a recordatori. Estan aquí. Aquí com a gala. Ja ha sumat 2 perquè Sagittarius ataca des de la base. Tinc el recolzament de Sagittarius. Vale, doncs jo jugo Scorpio, Ah, que el que fa és que ara mateix només et queda un torn més. Vols fer alguna cosa més? sí, faré una cosa més. Què vols fer? Mira, és molt interessant. Suma 1 per cada lluitador que estiga en horitzontal a la teua base i poses en vertical. Això què vol dir? Sumo 1 perquè tinc a Sagitario en horitzontal. El torno a posar en vertical i podré tornar a fer servir el seu efecte en els dos posteriors. Per tant, posa-li un més, per tant, has sumat, vale. Vale, doncs jo ara, ella no pot utilitzar res ni fer res perquè està enverinat per Scorpio, que Scorpio És que és potent. ojo amb Scorpios. Però jo utilitzo esta que diu si no hi ha penalització astral, al final del duel guanya el lluitador amb menys poder. Com que no hi ha penalització perquè els dos tenim el mateix signe, Sí. guanya qui menys poder té, que soc jo, per tant, guanya el primer duel. Està fent trampes. Bueno, i sí, tu no pots utilitzar res més perquè és Scorpio. Sí. Així que començo jo el següent duel i vas guanyant de moment. I aleshores Quants astres tens? 3. tinc 3 astres. Tinc 3 astres. I jo utilitzo Gemini. Que Gemini què fa? Que copia exactament el lluitador anterior. Per tant, Gemini ara es converteix en Virgo amb poder 4. Sí, copia exactament la carta, diguéssim, no els astres que estan dins. Llavors copiaré Virgo 4 i ja està. Sí. Sí, exactament el que copia és el signe i el poder. Vale, pues es que no sé. No sé. Virgo 4. Estic per fer... Més taula i més pans. Pues te vaig el mateix. Jugo Gemini també, que copia un Virgo 4. Vale. Y estamos en las mismas. Per tant, vas guanyant jo. I jo no faig res. Tu què fas? Sí. Faig això. Oh, Suma 5, però no pots usar més astres en este duel. vale. Ha sumat 5, però l'astre diu que ja no pot utilitzar res més. Per tant, vols posar-li... No cal, no se'n recordem. 9 contra 4. Exacte. 9 contra 4.
9 contra 4. Vale. Doncs jo el que faig és... Què fa? Perd el duel immediatament. Vale. Roba un astre de la baralla, roba un astre, i un altre de la mà del rival, a l'atzar. Per tant, li roba un de la mà del rival. Xan! És molt injust, aquest astre. Diu, què signifiquen els numerets baix del poder? Els numerets baix del poder és el rang de poder que tenen els seus signes, no? Sí. És a dir, en Virgos tenim Virgos de valor 3 i de valor 4. Sí. De cada signe hi ha 4 cartes. Sí, cada signe hi ha 4 cartes, però per exemple sabem que de Piscis doncs, hi ha de valor 6 i de valor 7, i en concret esta té de valor 7. Sí, la formació sobretot és útil quan estàs fent la selecció de cartes, per saber si tens una carta de més poder o menys poder del que és normalment aquell signe, no? Diuen, però sí que és massa èpic per a jugar a sola fresca. És massa èpic? No. Massa èpic? Bueno, Tu estàs ahí en un combat èpic en el bar, sí, a la piscina, no? O què? Sí. I ho vius a saco. Sí, està molt bé, ja ho veureu. És molt èpic per jugar-lo amb cervesa. Vale. Per tant, jo he perdut, he robat això, he perdut immediatament. Ui. Sí. I ara anem al següent duel i comences tu perquè tu guanyes la iniciativa. Sí, però m'has deixat aquí... Ei, jo tinc 4 astres a la mà Jo tinc un astre. i ell té un astre. Home, aquest no m'agrada, Aquest no s'ha treure del joc. Aquest astre. Vale. Com tenim la cosa? Tauro, estem igual. Els Piscis, o Pistes, o com es digui, ha canviat ja. Sí, els Piscis s'han transformat ja. Llavors, jo... Ell té Àries i ara jo tinc Escorpio, perquè l'habilitat de Piscis és justament que... Pues jugo aquest Pistes, que en realitat és un Àries, amb tot el que implica ser un Àries. I té poder 5. Vale, el poder és el número del cantonet, sí, el número gran. Per tant, té poder 5, és un Àries de poder 5. Vale. Si s'ho pensa molt vol dir que no té res a fer. No, és veritat. Jo utilitzes Escorpio de nivell 2, de poder 2, No faig res. i no fa res. Vale. I aleshores hi faig... Canvia el teu lluitador en el duel pel del rival i anul·la la penalització astral. Sí, molt injust. Aleshores jo canvio este per este i no hi ha penalització astral, per tant vas guanyant jo ara perquè tinc 5 i tu tens 2. Passa. Passes, jo també passe, per tant ell perd i he guanyat jo i recupero la iniciativa. I si guanya quart duel, si guanya este duel guanyo jo, Sí. Que ja estaria bé guanyar alguna partida, que me n'has guanyat 2. No et deixaré guanyar, no et preocupis. Diuen, però sí, és massa difícil. Per això, com que ara estem en el mode avançat, per això proposem com una introducció gradual. Comences pel mode més fàcil, que és només una fase, després ja jugues a lo normal i després vas avançant, no? I Sí. és un joc que et proposa un recorregut, no?, per a començar per lo més senzill i anar a poc jugant més profund. Sí. Pot semblar molt difícil, però jo crec que un cop has interioritzat bé les mecàniques, de com van els duels, com es resolen els efectes, és bastant orgànic. Hem intentat que sigui bastant orgànic i bastant natural l'experiència. Sí que es poden donar combos i que vas i que vens, que copies no sé què, que te torna no sé què a la mà, però... No Sí, sé, les normes dirien que són senzilles, Sí. les regles són senzilles, però té profunditat perquè té molts efectes diferents. amb molta profunditat. Sí, i té molta tàctica. Llavors no tingueu por, us dic que comenceu a jugar una partida introductòria i després aneu fent partides amb la baralla bàsica que té efectes més directes, que són coses més senzilles d'aplicar i un cop us familiaritzeu amb el bàsic, feu-lo avançat o el que vulgueu. Vale? Sí, vale. Però Sí, que anava sí. guanyant jo. Aleshores, començo jo. Has I- perdut, no tens a fer. Jo. espera.
Vale, doncs jo utilitzo Taurus, que ara mateix Taurus té 5, però com que Taurus suma 2 per cada duel perdut, este Taurus té 7. Exacte. D'acord? Aquí estem fent servir les cartes, que és l'òptim, vale? Si només tenim el joc, però normalment en aquests jocs també es poden fer servir daus per marcar el poder actual o per marcar el que li suma. Sí, una cosa que podeu fer-ho també. la gent que juga a Màgic o que juga aquests jocs així que tenen moltíssims més efectes fan servir daus per recordar-se d'aquestes coses. Llavors és una cosa que també, si voleu, podeu fer. Nosaltres vos proposem aquesta manera, però hi ha altres maneres. Vale. Pues jo jugaré Taurus també. Bueno, Taurus... Clar, Taurus sí, és que he de jugar. Sí, no digo nada. Vale, Taurus, el teu Taurus té 9 de poder, perquè tu has perdut 2 o duels, per tant tu vas guanyant. Sí. Vinga, fes una d'aquestes d'aquí per guanya immediatament. Sí. Doncs jo t'he de dir que jugue copia l'efecte d'un astre que hagis jugat en la partida i Has fet trampes en aquesta. aplique, si no hi ha penalització astral, al final del duel guanya el lluitador amb menys poder. Tu fas alguna cosa? No. No puc fer res. No puc fer He res. guanyat. T'he de dir que este astre m'ha sigut gràcies a Virgo l'atzar. O sigui, no l'havia ni triat. Està guanyant la partida. I, bueno, perquè t'he copiat, tenia, clar, tindre tants astres, també tenia moltes possibilitats. I Jo el que acabava era en una penalització astral que bueno, que no hauria servit en algun moment, però... Bueno, però he dit que ha estat prou bé perquè hem jugat... Sí, de sí. 3 partides, ha guanyat 2, tu, una jo. A mi m'ha robat. Quan m'ha robat l'astre... No és puto. Bueno, és un joc que té un poquet de putets, d'interacció Bueno, directa. és interacció directa, sí, sí. Sí, és un joc que vos agradarà si vos agraden els jocs amb molta interacció directa. És a dir, que la vostra estratègia influís molt en l'estratègia de l'altre, no? Sí. Sí que hi ha poques cartes que et robin un astre, que et robin un astre crec que només està aquest. Sí, Llavors, no pots putejar molt a l'altre, doncs, clar, hi ha cartes de guany immediatament, de canvio aquest lluitador per aquest altre, sí. que et poden... Ja, no, evidentment no és un joc en el que tu vas fent la teva estratègia i sembla un multisolitari. És molt tàctic. És molt tàctic i has d'estar molt pendent del que fa l'altre, evidentment, però això és un duel, no? Molt reaccionari. Hi ha moltes cartes que, com hem vist, interaccionen amb artefactes que ja s'han jugat abans, prèviament. Llavors, no només et pots beneficiar del que tu tens,